Tornem a estar aquí amb en Magí Hildebrandt, del Front Nacional de Catalunya, graduat en Ciències Polítiques, Gestió Pública i Administració i menció en Relacions Internacionals per la Universitat Autònoma de Barcelona, per la UAB. Per què diuen que el Front Nacional de Catalunya és un partit racista? Bueno, això seria una pregunta que li hauries de fer a qui ho diu. Nosaltres no som un partit racista, nosaltres l'únic que proposem és una política migratòria de sentit comú que bàsicament apliqui la legislació que existeix, que és que tu per immigrar has de tindre unes condicions, i no només això, sinó que en el cas de que tu delinqueixis, doncs perdis el dret a viure en la nostra comunitat. Marine Le Pen és racista? Marine Le Pen es podria considerar xenòfoba. No és el mateix xenòfob que racista, perquè Marine Le Pen... Sou xenòfobs vosaltres? No. Tampoc. I Marine Le Pen és xenòfoba, però per què? Marine Le Pen és xenòfoba perquè bàsicament el seu discurs es concentra en l'antiislamisme. Nosaltres no anem a fer judicis de valor sobre quin és el tipus d'immigrant, d'on veu el que fa. Nosaltres el que volem és una política migratòria que sigui igual per a tots els immigrants, independentment del seu origen. Marine Le Pen el que proposa és una immigració més dura contra un tipus de població per considerar que els seus valors són inferiors o diferents als de la nació francesa. Per tant, dieu que Catalunya no ha de ser xenòfoba, no ha de ser... racista? Primerament, ha de ser terra d'acollida d'immigrants, Catalunya? Primerament, si vols que et respongui aquesta pregunta, m'hauries de definir els termes perquè cadascú entén el que vol per xenofòbia. Bueno, home, això jo crec que s'hauria d'anar... Jo és que potser no vol contestar la pregunta, sí, però bueno, jo crec que és clar. Vull dir, xenofòbia és que, com por, no? Així dit col·loquialment, a l'immigració. Bueno, jo no li tinc... I esteu a favor de llibertat de culte? Llibertat de culte, evidentment, sí. Vale. Després recordo que podran parlar el Tomàs i l'Ernest, ara sí que anava bé aquest incís, perquè clar, realment aquí els que heu de definir sou vosaltres, sí, i no, ni el presentador ni els... Sempre surten aquestes etiquetes, sí. Llavors quan em pregunten per una etiqueta prefereixo que me la definissin abans, no? Vale. Sou molt independentistes, molt. Sí. Els que més. Som nacionalistes. Més que nacionalistes, però bueno, també voleu l'estat català. Però per què voleu l'estat català i no la República Catalana? Bueno, ve a ser el mateix un estat català i bueno, una República jo ho dic catalana. Perquè m'he estat mirant el vostre programa electoral, igual que em vaig mirar el de Força Catalunya, quan va venir l'Ernest Pisserra com a entrevistat, sí. I sí que és cert que en els dos partits he detectat que aposteu per l'estat català i no tant la República Catalana. És a dir, surt molt més mencionat l'estat català que no la República Catalana. Per això sí, em pots fer aquest matís. Bé, doncs l'estat català potser té més a veure amb una reivindicació històrica del moviment polític d'estat català i bàsicament el que fa és fer més referència a l'instrument en si. Evidentment, un estat català seria una república. Jo no m'imagino una monarquia catalana, evidentment, com et pots imaginar. Són dues formes diferents de dir el mateix. Vox és ultradreta? Us considereu el Vox català? Vox és un partit franquista. Jo crec que amb això ja n'hi ha més que suficient. Però jo t'estic preguntant, vull dir, a part de si és franquista o no, que això no t'ho he preguntat, jo t'estic preguntant si són d'ultradreta. Sí, jo crec que sí que són d'ultradreta. I vosaltres, dins de l'espectre ideològic, recordo, 0 extrema esquerra, 10 extrema dreta, doncs, on us situeu? Nosaltres no som un partit que busquem situar-nos molt concretament en l'espectre ideològic, perquè nosaltres el que busquem és un objectiu. I deixem molt marge de vot i d'opinió dins del nostre partit. Hi ha bastanta diversitat. Sí que és cert que, evidentment, en el discurs de la immigració, avui en dia se sol associar més a partits de dretes, però nosaltres no... El discurs de la immigració, el discurs de la seguretat, el discurs de les forces armades, també proposeu unes forces armades per defensar l'estat català. Home, vull sí. dir que són conceptes que un es llegeix al programa electoral, es llegeix el d'un partit de dretes i sí que són més similars que si llegeixis un programa electoral d'un partit d'esquerres. Sí, fiscalment, per exemple, amb la política fiscal podríem definir-los molt més de dretes que d'esquerres. Nosaltres eliminaríem impostos com l'impost de successions i molts impostos que són bàsicament inútils i un espoli al ciutadà. I en qüestió migratòria nosaltres tampoc estem proposant res que sigui racional o fora de lloc. Estem proposant una cosa que fins no fa molt temps era el que s'aplicava, que bàsicament és que tu, per vindre a un país, has de complir els requisits de la legislació d'aquest país. I ja està, vull dir, no és una cosa que se'n vagi de mare, simplement és que el discurs sobre la immigració s'ha mogut tant cap al open borders i l'extrema esquerra i al postmodernisme i al multiculturalisme que una posició que fa 20 anys semblava natural i normal ara sembla radical i d'extrema dreta. Respecte a les properes eleccions, teniu previst presentar-vos individualment, en coalició amb algun partit? Recordo eleccions autonòmiques, que ara hem fet un debat entre tres, que aprofito per recordar als espectadors que cada mes anirem fent un debat electoral, perquè veiem que aquesta cita electoral està al caer. Us presentareu vosaltres a les eleccions? Bé, això depèn. Nosaltres el que no farem és un espectacle de presentar-nos sense els medis per aconseguir representació. Nosaltres som un partit, som l'únic partit nacionalista
que va aconseguir representació amb l'Ajuntament de Catalunya, va treure una regidora, que ara mateix ja no està al partit. Sílvia Oriol, es va quedar 20, a l'Ajuntament de Ripoll. Sí, es va quedar 25 escor, 25 vots de treure un segon regidor. I nosaltres ens vam presentar a un lloc en el que veiem que podíem guanyar. El que nosaltres no farem és presentar-nos precipitadament per presentar-nos sense tindre una força que realment pugui canviar la política d'aquest país. Llavors valorarem quan hi hagi eleccions convocades, que ja veurem qui les convoca i per quan, en parlarem. I tema coalicions és una cosa que s'ha de plantejar quan hi hagi unes eleccions. Parlar de coalicions sense eleccions és fer-se el compte de la lletera. Una coalició amb Força Catalunya? La coalició amb Força Catalunya dependria de per què i per quina raó i amb quins objectius i amb quina estructura. Per aplicar la independència, per aplicar l'Estat català? Bé, una coalició amb Força Catalunya s'hauria de valorar, perquè nosaltres el que proposem com a partit, que encara no ho he explicat, és separar la política del partit amb la política de l'administració. Llavors, nosaltres, en els nostres estatuts del partit, tenim una condició que és que tots els que tenen la direcció del partit no es poden presentar a les llistes electorals. No sé fins a quin punt això faria que fos incompatible i s'hauria de valorar quin és el context, perquè potser en una... Això s'ha de mirar la llei electoral. I qui es pot presentar llavors a les vostres llistes electorals? Nosaltres, doncs, nosaltres fem unes primàries, bueno, farem unes primàries perquè som un partit nou i encara no tenim aquests processos, i els que es presentaran seran militants. Seran militants, serà gent que treballa al partit, però no serà gent que dirigeix el partit. Nosaltres el que volem és separar la vida del partit de la vida de l'administració. Militants com tu, per exemple? Home, jo sóc portaveu. Jo fa poc que estic al partit. Però si t'ho proposessin... Home, això, doncs, això m'hauria de valorar jo si m'ho presentés al partit com una opció i hauria de veure quines són les meves intencions i les meves possibilitats. Però jo tècnicament no sóc un dirigent del partit, o sigui que segons els estatuts jo em podria presentar. Però és el que t'he dit, jo crec que fer-se el compte de la lletera parlant d'on et presentes o no et presentes. Sí, sí, que encara falta per les eleccions, que ja veurem quan arribem. Però d'eleccions precisament també et vull seguir parlant, perquè les últimes eleccions que es van celebrar, els últims comicis que es van produir aquí a Catalunya, en aquest cas a les eleccions generals del 10 de novembre, sí que, companys, si em punxeu la imatge 3008, veiem un tuit del Front Nacional de Catalunya on exposa que Espanya és un estat estranger. Aquí tal ho dieu, perquè considereu, a veure si ho veig... Sí, que és, aquí ho veu, eh? El Front Nacional de Catalunya no participa a les properes eleccions espanyoles perquè són eleccions estrangeres. Sí. Per què Espanya és un estat estranger? On estàs ara? Bueno, jo ara mateix, per desgràcia, estic a l'estat espanyol. I per què llavors és estranger? Home, Espanya és un estat estranger. Jo, nosaltres, al nostre partit, creiem en el model de l'estat-nació. Creiem... O sigui, ara estàs a l'estranger? No, estic a Catalunya. No, no estic a l'estranger. O sigui, és una diferència, hi ha una diferència molt gran entre el que és una nació i el que és un estat. Jo crec que és bastant evident. Irlanda del Nord està a Irlanda, però no està a l'estranger. I tècnicament són al Regne Unit. Nosaltres fem una diferència molt gran. Però llavors, per aquesta regla de 3, tu pots considerar que ara estàs a Dubai? No. Perquè nosaltres el que considerem és que estranger és Espanya considerat en la nació. L'estat espanyol també és estranger a nosaltres. Perquè nosaltres tenim el model de l'estat-nació. Creiem que els estats han de ser unitats polítiques que representin les nacions. I nosaltres creiem que Catalunya és una nació. Després creiem que hi ha altres nacions en el territori espanyol que s'han acabat imposant per processos històrics diversos a la nació catalana i han acabat imposant la seva llengua. Llavors, Espanya entesa com una organització política en la que el Regne de Castella o la cultura castellana s'ha acabat imposant als altres territoris, doncs evidentment és un estat estranger, una nació estrangera. La nació que no és estrangera és la catalana, que és la nostra. De fet, voleu una nació catalana, un estat català, una Catalunya independent, on només es parli el català. Què teniu pensat? No, bueno... Home, això ho poseu... Que no voleu una Catalunya bilingüe. De fet, voleu una Catalunya bilingüe, però on es parli el català i l'occità, que siguin les llengües oficials. A veure... Això està al... Nosaltres no volem una Catalunya en la que només es parli un idioma. Volem una Catalunya en la que... Hi hagi dos idiomes oficials. En la que els idiomes oficials siguin els de la nostra... els de la nostra nació, evidentment. Això no vol dir que la gent no pugui parlar l'idioma. Si algú decideix parlar castellà amb la seva família, doncs o anglès o rus o xinès, que faci el que vulgui. El que nosaltres proposem és que les úniques llengües oficials a Catalunya siguin el català i l'occità, perquè són les nostres. Vull dir. Llavors, dir que nosaltres no volem que es parli castellà o que la gent només parli català a Catalunya, jo crec que és... interpretar una mica a la llarga... No interpretar, és que m'he estat mirant la vostra pàgina web i posa que les úniques llengües oficials serien el català i l'occità. Evidentment. Però ara ha quedat clar el teu matís. Mm. Això sí, vull repassar, aquí tenim els companys, bueno, el Tomàs, te'ls presento, el públic els coneix, Tomàs i Ernest. Precisament de l'Ernest repassem les declaracions de l'altre dia que va fer aquí, a la cadira on estàs tu assegut. Les escoltem i les comentem. Vale. A veure si entenem que la independència és trencar una legalitat vigent per imposar la teva, amb el suport de la gent i, si és necessari, amb l'ús de la força.
L'ús de la força vols dir l'ús de l'exèrcit? No. No. I quina força parles aquí, clar? Catalunya disposa de 17.000 Mossos d'Esquadra. Abans, però, has de fer feina, els has de preparar, els has de convèncer. Tot això és una feinada, tot això no es pot fer en 18 mesos, tal com ens van prometre. Des del Front Nacional de Catalunya, descarteu l'ús de la força? Descarteu convèncer 17.000 Mossos d'Esquadra? Home, primerament, dir que 17.000 Mossos estarien disposats a jugar-se el seu sou, la seva vida i la seva llibertat perquè acabarien a la presó per un projecte polític és desconèixer bastant què són els Mossos d'Esquadra i quins són els grups que hi ha a dins. I bé, el que jo crec que ell va intentar dir és que quan tinguem un estat independent el que s'haurà de fer és aplicar la legislació per la força, però és que això ja passa aquí. L'octubre van enviar la policia a pallissar. Jo crec que, bueno, si ella el que vol dir és utilitzar els Mossos abans de que existeixi una república catalana per donar un cop d'estat... Després, perquè es compleixi la llei, igual que passa a França o a Itàlia. Bueno, s'utilitzen els jutges, però... els fiscals i els policies perquè es compleixi la llei. Com passa a Espanya, passaria a l'estat independent català. És això el que volia dir i potser no em vaig explicar amb claretat. Jo... No, o sigui, els matisos que ha fet l'Ernest, vull dir, no et preocupis perquè ja els vas fer l'altre dia, avui els has fet una altra vegada remarcant que no aposteu per la via violenta, vull dir, això jo crec que ha quedat prou clar. A mi m'ha quedat clar, els espectadors suposo que també, però sí que volia saber què n'opines d'aquestes declaracions, les recolzes? Jo aquestes declaracions crec que ell no els va explicar massa bé i van donar marge d'interpretació a que ell el que volia és donar un cop d'estat amb un cos policial autonòmic. Evidentment, si és això el que ell volia dir, crec que és una bogeria, crec que qualsevol persona que tingui dos dits de cervell sap que això és un suïcidi i ja està. Llavors jo, els Mossos d'Esquadra, en una hipotètica Catalunya independent, evidentment hauran de fer de policia judicial. Jo crec que és obvi, li podem canviar el nom si vols i li podem dir policia catalana, si vols. No Mossos d'Esquadra, però haurà d'existir una policia, perquè si volem un estat, voldrem tindre totes les competències que té un estat, que és policia, exèrcit, judicatura, i relacions exteriors i fronteres. Clar, evidentment, jo aniria una mica amb compte també en fer-se el compte de la lletera i plantejar-se que els Mossos d'Esquadra doncs, donarien suport a un projecte golpista o semigolpista quan aquesta gent bàsicament s'han ficat allà per ser policies, no per ser militars ni per enfrontar-se a la legió ni a la Guàrdia Civil. Perquè dins dels 17.000 Mossos d'Esquadra sí que hi ha independentistes, sí. No independentistes, clar. Hi ha gent de la CUP, hi ha gent de Vox, i hi ha gent que li és igual la política. Bueno, ara sí, obro, si et sembla, la ronda de preguntes. Tomàs. Tinc diverses, però començo amb l'últim que m'està parlant. Si Front per Catalunya... Front Nacional. Sí, Front Nacional hagués estat governant i hagués fet el referèndum... Els hi vols fer el nom de la coalició, ja, el que Front per Catalunya. Bueno, sí, mira. Estan bastant d'acord amb tot, l'extrema dreta. L'extrema dreta, el que diguis això, els espectadors estaran rient, no molt, moltíssim, però la meva pregunta és, si haguéssiu estat governant quan es va fer el referèndum, que el referèndum suposat va sortir sí, què haguéssiu fet? Haguéssiu utilitzat a... Home, jo crec que m'estàs fent una pregunta... No, però... No, m'estàs preguntant què hauria fet jo si hagués estat en una posició i en un context històric, pràcticament, en el que ni els mateixos dirigents crec que va passar, crec que no saben el que va passar. Llavors, què hagués fet jo? Jo m'imagino... El que no haguéssim fet, et puc dir el que no haguéssim fet, el que no haguéssim fet és una declaració simbòlica sense treure la bandera d'Espanya. O sigui, el que no haguéssim fet és res, que és el que va passar, o quedar-se en un carreró sense sortida. Llavors haguéssim trencat les connexions amb Espanya. Jo, si vols, et dic el que crec que va passar i et dic el que jo hagués fet. Jo crec que els líders polítics del procés van intentar aglutinar una força per portar a Espanya un procés de negociació per una autonomia més gran o el que sigui. L'estat espanyol es va negar, ja es van quedar en un carreró sense sortida, els van començar a cridar traïdors, no oblidem l'última setmana quan van suspendre la declaració simbòlica, que els van començar a cridar traïdors pel carrer i es van quedar atrapats entre els seus i els seus enemics. Llavors van fer el que van fer, anar improvisant d'aquí cap allà. Llavors, jo què hagués fet? Jo el que no hagués fet és declarar independència per no aplicar-la. Però digue'm, però com l'haguessis aplicat? No sé, però mira... El teu partit, no la teva persona, avui, el teu partit... Quina és la meva fórmula per aplicar una declaració unilateral d'independència? La fórmula pot ser diversa, en funció del context. En aquell context, doncs... Avui dia, això ja ha passat. Avui dia, com ho faria? No, però què hagués fet ell en el cas que... Això ja ha passat. No, però per saber-ho, però que contesti. Només tinc curiositat. Jo crec que, primerament, el que s'ha de fer és aconseguir que es canviï la situació jurídica del nostre país. O sigui, ha de sortir publicat a l'equivalent del BOE a Catalunya. Després, s'ha d'aconseguir una massa de gent al carrer que protegeixi les institucions i les defensi. Però, o sigui, perquè...
Això com ciutadans, estàs gent de Catalunya? Gent que ho faci perquè vol. No enviarem a ningú a que el però protegir, què vol dir? Gent allà... Protegir vol dir que si el Parlament fa una declaració unilateral d'independència, doncs, trobant la fórmula que sigui, la població de Catalunya ajudin aquest procés de mantenir el control sobre el territori i de que aquest procés de separació jurídica de Catalunya amb Espanya no sigui parat i tallat en sec per les forces espanyoles. Vale. I també una altra cosa. Per no, un moment. No, no, va l'Ernest i si queda temps tu. Ernest. Sí, clar, és que la independència de Catalunya és això. Amb el suport de la gent, trenques la legalitat de gent espanyola i poses la teva sobre la taula perquè t'ha votat la gent. Llavors, un cop tu proclames l'estat català, són els policies, jutges i fiscals que ho vulguin, no els que jo digui, que ho vulguin, els que faran que es compleixi la nova llei a Catalunya, en el territori català, que és el que fan tots els estats del món. Sí, i torno a condemnar la violència, ¿vale? Sí, i això és ja evident i lògic. I la pregunta... Vale, a dia d'avui, suposo que vosaltres esteu d'acord amb això que he dit, que l'única manera d'aconseguir la independència és a través de la DUI, perquè de la mà de l'estat espanyol, penso, igual m'equivoco, que vaig arribarà un referèndum sí, acordat. Unilateralitat. Vull dir, qui plantegi que es pot aconseguir la independència a Catalunya pactant amb l'estat espanyol, no sé... Com pensen els actuals polítics catalans. Com pensa sí. Esquerra Republicana. Va, i després, sí. la pregunta que li volia fer. Nosaltres, per exemple, per acabar amb la partitocràcia, defensem llistes obertes, vale? I que les demarcacions i les comarques escollegin nominalment els seus representants. Mm. I no ara que es fa amb una llista de partit on el seu líder tria a dir tots els polítics. Vosaltres, quines mesures, a part d'aquesta, faríeu per regenerar de veritat la política catalana? Quan dius llistes obertes et refereixes a que els candidats que es presenten a la llista siguin escollits abans per un procés democràtic dins del partit, perquè la legislació espanyola no contempla les llistes obertes. O sigui, tu tens sí, una llista i el primer va primer i encara que t'agradi més el quart, sí, tu et menges el primer. Però sí, tampoc contempla la independència, sí, però estic parlant de l'estat català, clar, però... per regenerar la política. Ah, sí, un cop aconseguida la independència, sí, m'estàs preguntant. Jo crec que, mira, el sistema que defensem nosaltres és que els polítics hagin de rendir comptes davant dels electors. Llavors, el sistema que tu proposes, hi ha moltes més fórmules, eh? I d'aprofundir més. Però una llista oberta en la que no només votis un partit i sigui el partit que escolleixi qui va primer allà, sinó que votes un partit, però si t'agrada més un candidat, doncs puguis prioritzar-lo al que va primer, a mi això em sembla perfecte. No.